Parli l'Antoni Puigsoler, és llicenciat i graduat en Administració d'Empreses per la Universitat Rovira i Virgili, és de Masllorenç, viu a Reus, és una persona que té una llarga trajectòria de lluita sindical i política. Jo aquí torno a citar Sacristán, si em permeteu la petita broma, quan deia que estos que han entrado no son los buenos. Los buenos son los que se han quedado fuera. I es referia a bandera roja o bandera blanca, com el vulgueu dir. Jo ho dic, si em permeteu, la petita broma. Sobretot Ferran i companyia. Molt bé. Jo crec que he de dir que l'Antoni Puigsoler és indestriable del treball, és un treball molt personal d'ell, però és indestriable de la seva participació al Seminari Taifa. Jo crec que amb el Seminari Taifa hi ha una font de treball molt important i ja us deixo amb les seves paraules. Gràcies per convidar-me i per venir, i d'una manera especial a Antoni Montserrat, que sempre ha demostrat un gran esforç i generositat envers la meva persona. El llibre que es presenta és un llibre que va ser inicialment escrit en català, però que paradoxalment va aparèixer per primera vegada en castellà, en una edició a l'Argentina, que es va haver de fer d'una manera bastant precipitada i que va prescindir de tots els exemples que feien referència a la realitat catalana. Perquè, clar, l'Argentina, parlar de Mataró, o parlar de Vic, o parlar de la Vall d'Aran o de les Valls d'Andorra, no era la qüestió més indicada. La part positiva de l'assumpte és que aquella primera edició em va permetre descobrir una colla d'errors i d'imprecisions que precisament han pogut corregir un cop s'ha editat per primera vegada en català, que, com us deia, és l'idioma en el qual el llibre va ser escrit. El llibre també té una particularitat que jo sempre m'agrada destacar, que és la portada que ha fet el fotoperiodista Jordi Borràs, pel qual jo tinc una especial estima perquè el considero que és un exemple a seguir en aquests moments amb la lluita contra el feixisme. El llibre, bàsicament, el que pretén és ser un llibre que acompanyi a la lectura del Capital. No és un llibre per llegir al marge del Capital, sinó és un llibre per anar llegint mentre es va llegint el Capital. Per tant, no pretén substituir la lectura del Capital, sinó el que pretén és contribuir i ajudar a fer aquesta lectura. És cert que hi ha altres llibres que també poden complir aquesta funció. L'Antoni ara mateix parlava que ell havia fet servir, per exemple, la guia del Harvey. Hi ha la guia del Harvey, hi ha un llibre del Diego Guerrero, hi ha un llibre d'un economista canadenc, que a la gent de Taifa li tenim una especial estima, perquè a més no és un llibre que solament t'ajuda a la lectura del llibre primer, sinó que t'ajuda a la lectura dels tres llibres, però jo crec que aquest llibre té una colla de particularitats. Capital és un llibre que té unes grans dificultats. A vegades s'intenta atenuar això dient no, és un llibre fàcil, és un llibre divertit, és un llibre que fa una colla de referències literàries interessants, tot això és cert. Però això no ha d'amagar que el llibre té una gran dificultat. Per tant, d'entrada, el que jo pretenia era ajudar a enfilar-se per aquells pendents tan pronunciats del qual es parlava Marx amb la seva amb el pròleg de l'edició francesa. I el llibre té dues particularitats que jo sempre m'agrada assenyalar. La primera particularitat és que una de les coses que he fet ha sigut agafar tots els exemples pràctics que utilitzava el Marx, que eren exemples que serveixen per, d'alguna manera, verificar la teoria. Amb el Capital sempre hi ha una explicació teòrica, i llavors aquesta explicació teòrica s'intenta il·lustrar a través d'un exemple, en el qual hi ha una colla de càlculs matemàtics. Però aquests exemples són exemples que utilitzen mides com la vara, com el xalín, com el penic,
amb la qual nosaltres no estem familiaritzats. I a la vegada són exemples que s'han d'explicar no utilitzant una colla de mecanismes gràfics que en aquest moment podem utilitzar perquè l'edició ha avançat molt, sinó explicar tot de carrerilla. No? Això fa, diguem-ne, que l'exemple que precisament ha de servir per il·lustrar la teoria, en molts casos fa que la gent quedi enganxat a l'exemple. I en comptes d'ajudar-lo, el que fa és dificultar-lo i en molts casos desanimar-lo i fer encara més difícil la lectura del llibre. Per tant, una de les primeres qüestions que jo crec que val la pena assenyalar d'aquell llibre és que el que he fet ha sigut agafar tots aquests exemples, no uns altres, els mateixos exemples que utilitza Marx, i presentar-los en forma de casos pràctics, amb el seu corresponent enunciat, amb la seva solució pràctica i amb els seus càlculs corresponents, però fet tot amb unitats de les quals nosaltres estem familiaritzats, per tant de metres o parlant d'unitats monetàries en genèric. I la segona particularitat que té, en diferència de les altres guies, com podria ser la del Harvey i altres persones, és que és un llibre que està escrit en català. I per tant el que pretén és contribuir a una lectura de l'obra de Marx amb la nostra llengua. Sobretot en un moment en què, si bé és cert que si comparem amb la Mega i amb tot el que s'està publicant en aquell moment de Marx, el nostre és insignificant, déu-n'hi-do de la part que ja tenim traduïda de l'obra de Marx en català. I per tant, és molt important que les generacions noves, sobretot que volen participar en la lluita pel canvi social, llegeixin l'obra de Marx, però també és recomanable que ho facin amb la nostra llengua. Per tant, si tenim una edició del Capital en català i tenim un llibre que pot ajudar a fer aquesta lectura també en català, jo crec que és una qüestió que d'alguna manera s'ha de considerar com un element positiu per al nostre país i per la nostra nació. Us parlava fa un moment de la traducció en català al Capital. De fet, el Capital és un llibre bàsic, des del meu punt de vista, pel desenvolupament del marxisme. I és curiós veure com els països on hi ha hagut un desenvolupament més avançat del marxisme ha sigut aquells països on es va traduir inicialment el Capital. Com sabeu, la primera edició del Capital va ser en alemany. Es va publicar el 1867. Però la segona edició del Capital no va ser ni en francès, ni en anglès, ni en castellà, ni en xinès, ni en altres idiomes, diguem-ne, amb els quals ara sí que està traduït el català, sinó la primera traducció de l'alemany que es va fer del Capital va ser l'edició russa que es va fer el 1872. Jo crec que el desenvolupament teòric, per exemple, de Rosa Luxemburg o de Lenin, és difícil que s'hagués pogut donar sense una lectura prèvia del Capital de Marx. I això es pot veure molt bé amb la lectura, per exemple, de l'acumulació de capital de la Rosa Luxemburg, on els exemples i les cites i les referències constants al Capital de Marx apareixen i, per exemple, amb els primers llibres econòmics del Lenin o, per exemple, amb el seu llibre sobre el desenvolupament del capitalisme a Rússia. En canvi, a l'Estat espanyol, doncs només vam tindre una edició en castellà fins al 1831. I tots els... No, perdó, 1931. I tothom diu que va ser una mala traducció, perquè no va ser una traducció directament de l'alemany, sinó que va ser una traducció directament del francès. I en català no la vam tindre fins 1983, o sigui, fins passat més de 100 anys des de la publicació de la primera edició. La pregunta que un s'ha de fer és possible un desenvolupament d'organitzacions marxistes en un país en el qual els que impulsen aquestes organitzacions no han llegit l'obra principal de Marx? Jo crec que això té una colla de dificultats i crec que també ens pot ajudar a explicar les mancances que el marxisme ha tingut en el nostre país. Clar, quan on parla de la importància que té el capital per entendre el sistema capitalista actualment i per organitzar la lluita de la transformació social, immediatament apareix una crítica que se'ns acostuma a fer, que és, més o menys se'ns ve a dir, vosaltres, sou uns marxistes, ortodoxes,
que us tanqueu amb l'obra de Marx i prescindiu de la resta d'obres d'economia. Això és una mica una inversió de la realitat, perquè els que som economistes hem demostrat, a través d'uns exàmens, a través d'uns estudis, que som coneixedors de l'economia convencional. Si no haguéssim demostrat que coneixem l'economia convencional, no ens haguéssim donat el títol. I hem hagut d'estudiar una colla de manuals que, obligatòriament, si no els has superat, no et donen el títol. Per tant, no és cert que la gent que en aquell moment estem difonent i estem llegint i estem discutint el Capital, ignorem la resta de teories econòmiques. Més encara, la majoria de nosaltres ens hem de guanyar la vida demostrant que coneixem aquestes teories econòmiques. Si jo treballo de comptable en una empresa, haig de demostrar que tinc un domini clar del Pla General de Comptabilitat, no del Capital de Marx. Jo, per exemple, vaig estar treballant molts anys a l'Escola de Formació de Comissions Obreres i, tot i ser un sindicat de classe, constantment havia de demostrar que tinc uns coneixements importants del tipus d'economia convencional. I els coneixements del marxisme mai se'm van reclamar. Si venia un treballador que volia assessorament sobre el seu salari, no se'm demanava que li expliqués la teoria marxista del salari. Se'm demanava que li expliqués l'estructura del salari, perquè li descompta una quantitat de diners de la Seguretat Social, perquè li descompta una quantitat determinada de diners de l'IRPF, etc. O també alguns volien que se'ls expliqués com funciona el sistema de protecció social, quina serà la seva pensió de jubilació, quina serà la seva pensió de viudetat, quins drets laborals tenen. Si us fixeu, per poder fer front a tots aquests reptes, el que es necessita és tindre una colla de coneixements que coincideixen en els coneixements que té la majoria de gent que en aquell moment considerem com economistes. Per tant, no és veritat que els que reclamem el marxisme i diem en aquell moment la importància de la lectura del Capital ho fem per fugir d'això. El que passa és que el que considerem és que això és insuficient i que, per tant, necessitem una ampliació de mires. I partint d'aquesta ampliació de mires i per poder entrar en uns terrenys en els quals l'economia convencional no entra, aleshores ens veiem obligats a buscar altres fonts. I dintre d'aquestes fonts en trobem una que és molt important, que és una gran explicació del sistema econòmic actual i que és l'obra de Marx. A més, precisament aquesta relació directa amb l'obra de Marx és la que ens obre i ens obliga a relacionar-nos amb altres corrents econòmiques que no s'estudien a les nostres universitats. Quan un comença a aprofundir en la teoria laboral del valor, se'n dona compte que la teoria laboral del valor en realitat parteix d'una crítica a l'economia clàssica. I, per tant, si vol entendre bé aquesta crítica a l'economia clàssica, d'alguna manera es veu obligat a llegir l'obra d'Adam Smith i l'obra de David Ricardo. Una cosa que, per regla general, quan estudies economia a la universitat, no t'exigeixen. Pots tindre un títol, pots tindre inclús una nota d'excel·lent, sense haver llegit mai ni David Ricardo ni Adam Smith. En canvi, quan et poses a llegir Marx, d'alguna manera et veus obligat a la lectura d'aquestes altres obres. El mateix passa amb aquelles corrents econòmiques en les quals Marx es confronta directament. Per entendre aquesta confrontació, també et veus obligat a la lectura d'aquestes obres econòmiques. I després, de la mort de Marx, han aparegut tota una colla de corrents econòmiques noves que, si bé no són marxistes, o no es defineixen estrictament com a marxistes, sí que d'alguna manera tenen una certa intersecció amb el marxisme. Hi ha un cert contacte i una certa polèmica entre aquestes obres i l'obra de Marx. I, per tant, els que en aquell moment ens reclamem del marxisme, d'alguna manera també ens veiem obligats a llegir aquestes obres per poder entrar i polemitzar amb elles. Per tant, totalment fals que la gent que estem en aquell moment defensant la lectura de Marx, o que jo quan faci aquest llibre ho faci amb la voluntat que la gent quedi enclostrada en la lectura de Marx. Tot el contrari. Ho fem amb la finalitat que hi hagi una obertura de finestres que incorpori una colla de coneixements que malauradament en aquell moment no s'adquireixen a través de les nostres universitats.
com deia abans, el llibre es pot llegir mentre es llegeix directament al Capital. I també us deia que era important la seva lectura en català. En català hem tingut la sort que ha coincidit la publicació del llibre amb la reedició de l'edició de 1962, que es va fer fa una colla d'anys, que ja estava exaurida i que afortunadament s'ha tornat a reeditar. Ara bé, aquest llibre només tracta de dos dels volums d'aquesta edició, en concret dels dos volums corresponent al primer llibre. Per tant, no s'entra directament en els continguts del llibre segon i del llibre tercer. I per tant, no s'entra en temes que probablement algun de vosaltres pot tenir interès de parlar-ne, com seria la qüestió dels esquemes de reproducció, com seria la qüestió de la transformació dels valors en preus, o com seria, per exemple, el tema de la taxa de creixent de guanys. Temes tots ells vinculats o bé al llibre 2 o bé al llibre 3. Ara bé, el que sí que és cert és que per poder aprofundir en aquests temes, abans es necessita un coneixement sòlid sobre el que Marx explica en el llibre primer. Per tant, tot i no entrar en aquests temes, el llibre, d'alguna manera, està posant les bases perquè sobre aquests temes s'hi pugui entrar posteriorment. I si algú li interessa, jo en aquest moment estic ja redactant el que seria el mateix que he fet en el llibre 1, corresponent al llibre 2 i al llibre 3, ho he publicat en un blog i allí sí que ja entro en aquests temes. Quin és l'objecte del Capital? Què perseguia Marx en el moment que va redactar el Capital? Això ens ho explica molt bé Engels en el seu discurs fúnebre a la tomba del Marx. En aquell discurs, que és un resum perfecte del que havia sigut l'obra de Marx durant tota la seva vida, he seleccionat una frase en la qual hi ha dos aspectes que des del meu punt de vista són molt importants. El primer aspecte el que fa és senyalar que Marx va ser el precursor d'això que després hem entès com la concepció materialista de la història. Per tant, entendre la història, afrontar l'estudi de la història a partir d'una concepció diferent a la que s'havia tingut abans. Aquesta seria una qüestió. I la segona qüestió, que jo crec que és important assenyalar aquí, és el següent. Quan diu... Marx va descobrir també la llei específica del món actual, que mou l'actual mode de producció capitalista i la societat burguesa creada per ell, el descobriment de la plusvàlua. Per tant, quin és l'objectiu del Capital? L'objectiu del Capital no és elaborar una teoria de preus, com a vegades s'ha volgut entendre. L'objectiu del Capital és posar al descobert com s'explota els treballadors i demostrar a la vegada que és possible i necessari acabar en aquest sistema i aquesta forma d'explotació. Perquè moltes vegades es busca intentar dir bueno, és que Marx en el Capital no va trobar una explicació adequada en la qüestió dels preus. És que aquest no és l'objectiu del Capital. No és una teoria dels preus. És entendre com hi ha unes formes, a partir de que ell ha elaborat la seva teoria materialista de la història, ha entès que hi ha diferents formes de producció, que en aquestes diferents formes de producció s'explota la gent de manera diferent i sota el capitalisme se'ls explota d'una manera particular, diferent als modes de producció anteriors. I per tant, com senyala Engels, la gran aportació de Marx és posar al descobert tot el que té a veure amb la teoria de la plusvàlua. Això, evidentment, també té a veure amb aquest debat famós sobre la qüestió de la taxa de guany. Jo dic que no hi entraria, però indirectament m'interessa entrar-hi en aquell moment, perquè una de les qüestions que jo intento fer sempre que faig aquestes presentacions és una mica lligar-ho amb la qüestió del títol. El títol plantegem que és diàleg amb el capital. I què vol dir diàleg amb el capital? Dialogar sobre tots els temes controvertits que hi ha en cada moment i utilitzant aquestes controvèrsies i en aquest diàleg les elaboracions teòriques de Marx. Per tant, no solament és un diàleg directament del contingut de l'obra, sinó utilitzar l'obra per afrontar una colla de debats que estan presents, sobretot, en la gent que en aquest moment vol debatre des d'una òptica marxista. I, per exemple, un dels debats actuals és sobre la qüestió de la taxa de guany. Clar, quan Marx parla de la taxa de guany,
el que està parlant bàsicament és de si la plusvàlua, si l'increment de la plusvàlua permet que hi hagi un increment permanent també sempre del guany. Però la idea bàsica de la qüestió de la qüestió de Marx no és aquesta. La qüestió més important de la qüestió de Marx és quan parla ell de la taxa de la plusvàlua. I quan parla de la taxa de la plusvàlua, el que ens està dient és que la taxa de plusvàlua és una taxa que té una tendència a créixer permanentment. Per tant, això és la qüestió més important. I això és el que demostra en el primer llibre del Capital. El primer llibre del Capital està dedicat bàsicament a la plusvàlua i a demostrar que la plusvàlua té una tendència a créixer permanentment. I malgrat aquesta tendència a créixer permanentment, la taxa de guany no creix de la mateixa manera. I, per tant, fa una reflexió sobre aquesta qüestió. Però el punt de partida, la qüestió més important, és entendre el creixement tendencial, permanent, de la taxa d'explotació dels treballadors. I això és el que analitza el primer llibre. Per tant, aquesta és la qüestió més important. Si tenim clar això, podem veure, posteriorment, quan entrem en la discussió del llibre segon i del llibre tercer, si aquesta tendència creixent de la taxa d'explotació dels treballadors permet o no, i en quines circumstàncies ho permet, i en quines circumstàncies no permet, el creixement o no de la taxa de guany. Però aquesta jo crec que és la qüestió central. Per tant, sense entendre això, no es pot entrar amb les altres qüestions. I quan Marx parla de la llei fonamental del funcionament del sistema capitalista, en cap moment diu que aquesta llei sigui la llei decreixent de la taxa de guany. Ja diu que és una tendència, una llei tendencial. Quan parla de les lleis fonamentals de la societat capitalista, són les dues lleis que s'estudien al llibre primer. La llei del valor i el que ell anomena com a llei general, per tant, general, la més important, la llei de l'acumulació de capital. Aquestes són les dues qüestions centrals. Sense entrar i entendre aquestes dues qüestions, no es poden afrontar debats posteriors com la qüestió aquesta de la transformació dels valors en preus, com la qüestió aquesta dels esquemes de reproducció o com tot el debat actual sobre la llei tendencial de la taxa decreixent de guany. Ja que parlem d'Engels, i com us he dit, m'agrada també polemitzar amb alguns dels debats actuals, en el pròleg del llibre tercer, Engels fa un comentari que en aquest moment s'utilitza per qüestionar la manera com Engels va difondre l'obra de Marx i la manera com ell la va continuar amb la redacció del llibre 2 i el llibre 3. I alguns en aquest moment estan dient que Engels va ser un mal recopilador i un mal difusor de l'obra de Marx. Com totes les crítiques, a vegades hi ha algun aspecte que és cert. El que passa és que el fet de que hi hagi una qüestió que sigui certa no vol dir que tota la qüestió que ve a continuació ho sigui. En què es basa aquest debat? Es basa en aquesta frase que podem trobar en el pròleg de la tercera edició, del tercer llibre. Quan Engels diu Marx, el començament del llibre primer arranca de la producció simple de mercaderies com a premissa històrica per a després arribar al capital. Què ha comportat això? Això ha comportat que durant molts anys la majoria de manuals d'economia política marxista, sobretot elaborats en la URSS, però també alguns elaborats pels corrents trotskistes, com per exemple el famós manual de l'Ernest Mandel, intenten vincular la llei del valor a una forma de producció precapitalista, a el que ells diuen la producció mercantil simple. I per tant, això ha fet creure molta gent que de fet la llei del valor és una llei que té validesa per una etapa precapitalista, però que no la té per una etapa capitalista. Evidentment, si un agafa l'estructura del capital, se'n dona compte que aquesta manera d'explicar-ho que va utilitzar l'Engels en aquell pròleg és totalment equivocada. Tot i que, com explicaré després, l'Engels després això ho corregeix. Això ho veiem clarament amb l'estructura de la secció primera. La secció primera, com l'Antoni explicava abans, ens comença dient que la mercaderia és el que caracteritza la riquesa no en les formes de producció precapitalista, sinó en les formes de producció capitalista desenvolupades.
Per tant, quan estem parlant de la mercaderia, no estem parlant d'una societat precapitalista, on hi havia producció simple de mercaderies en alguns espais, en algun poble, un ferrer, un fuster, que intercanviaven les seves mercaderies amb un pagès que els donava una col. No estem parlant d'això. Estem parlant de la mercaderia que s'ha imposat com a reina i senyora de la societat capitalista, en la qual ja també és una societat que està no solament mercantilitzada, sinó que el diner juga un paper de primer ordre, i això també es veu molt bé quan veiem l'apartat final d'aquest capítol primer, quan Marx ens parla del fetichisme de la mercaderia. I quan es parla del fetichisme de la mercaderia, ens està parlant d'un fetichisme del rei que s'ha convertit en el fetitxe de les societats capitalistes. Per tant, és cert que aquesta explicació de l'Engels va contribuir a una mala difusió de l'obra de Marx, i això també és una de les coses que intento corregir en aquest llibre. Per tant, evidentment, en aquest llibre no partim de l'explicació de la llei del valor associada a una forma de producció mercantil simple, com parlaven en aquests manuals, sinó que es parteix de vincular la llei del valor com una llei fonamental de les societats capitalistes. Això, a més, després l'Engels ho corregeix, o més ben dit, ho va corregir abans. Per exemple, amb el seu resum de la crítica de l'economia política de Marx, diu el següent: però la mercancía que ha cobrado ya su pleno desarrollo, no aquella que comienza a desarrollarse trabajosamente en los actos primigenios del trueco, sinó que d'aquella que ja es presenta clarament desenvolupada. Per tant, en la majoria de part dels escrits de l'Engels no està llançant l'idea d'una forma de mercantil simple a la qual se pot associar el valor, sinó que entén la llei del valor com una cosa característica d'aquella societat on la mercaderia ja s'ha desenvolupat plenament. Explicava això perquè també és una de les qüestions que en aquest moment forma part del debat actual. Una altra cosa és reconèixer que, evidentment, aquella explicació no és del tot encertada. Perquè Marx sí que parla d'una qüestió simple en la secció primera, però no parla de la forma de producció mercantil simple, parla de l'intercanvi mercantil simple, que és una cosa diferent. Quan estem parlant de l'intercanvi mercantil simple, ens estem situant en l'esfera de la circulació, no en l'esfera de la producció. I és veritat que en l'esfera de la circulació podem simplificar les coses. Podem simplificar les coses analitzant simplement aquell intercanvi que no comporta la utilització del diner com a capital. Perquè per parlar d'aquest intercanvi que comporta l'utilització del diner com a capital, abans tenim que explicar la llei del valor. Això és una altra qüestió. Però una cosa és parlar de l'intercanvi mercantil simple, que certament en parla Marx, i l'altra cosa és parlar de la forma de producció mercantil simple, que és del que parlaven els manuals soviètics de l'època i del que també parlava un bon manual des del meu punt de vista, però en aquests aspectes erroni, que és el famós tractat d'economia marxista de l'Ernest Mandel. Qüestió del mètode, que és un altre dels debats que hi ha en aquell moment. Quin és el mètode que utilitza Marx en el Capital? Ens ho explica bastant bé en el seu pròleg. Per exemple, en el pròleg en diu: en l'anàlisi de les formes econòmiques no ens podem servir ni del microscopi ni dels reactius químics. La força de l'extracció els ha de substituir a tots dos. Què vol dir això? Que si volem una explicació que ens doni un resultat matemàtic exacte, això no ho trobarem en l'obra de Marx. I en aquest moment hi ha molta gent que diu: no, és que Marx, per exemple, no pot explicar bé, dona molta importància als preus, però no és capaç d'explicar-los. Marx dona molta importància a la composició orgànica del capital, però no és capaç d'explicar-la. I ens volen una explicació com si poguéssim utilitzar aquests reactius químics, que utilitzéssim els reactius químics i tingués un resultat. I això, evidentment, Marx ens diu que això és impossible, que això amb la teoria econòmica no es pot fer. I que, per tant, que tenim que recórrer a la qüestió de l'extracció. Per exemple, si jo recorro la qüestió de l'extracció, posem per cas amb el cas d'una dona. Quan jo dic una dona, faig una abstracció,
però aquesta dona abstracta jo no la puc trobar enlloc. Puc anar al bar i relacionar-me amb una dona concreta, però no serà aquesta dona abstracta, aquesta dona genèrica. Per tant, si algú em diu, presenta'm la dona genèrica, calcula-me-la matemàticament, però això no m'impedeix que jo pugui parlar de dones concretes, que evidentment cap d'elles és exactament el reflexe d'aquesta dona genèrica. I això també val per les classes socials. No podem parlar del proletari exemplar que exemplifiqui la persona que té consciència de classe. A vegades ho han fet, però ens ha acabat defraudant. Per tant, millor no fer-ho. O tampoc podem parlar de la raça i entendre el negre perfecte que mai es converteix en un traïdor de la seva classe. Per tant, quan utilitzem la qüestió de l'abstracció, això és molt important, no solament pel mètode que utilitza Marx en el Capital, sinó per altres categories que utilitzem en la lluita política, com la categoria classe social, com la categoria raça, com la categoria gènere i altres categories d'aquestes característiques. I la segona qüestió és la famosa inversió. Aquesta qüestió de la famosa inversió la tracto d'una manera superficial, però amb alguns debats que hi ha hagut últimament voldria afegir algunes qüestions. En el pròleg, a la segona edició en alemany, apareix aquesta referència a la dialèctica del Hegel, que la llegiré i a partir d'aquí faré uns comentaris. Diu, pel seu fonament, el meu mètode no solament és diferent de l'hegelià, sinó que no és el contrari més directe. Per tant, no és el mateix mètode. Primera qüestió. És un mètode diferent. I és tan diferent que és el contrari. Sembla que simplement ho hagi agafat o ho hagi girat al revés. Per Hegel, el procés del pensament que ell transforma Duc en un subjecte independent amb el nom d'idea és el demiurg de la realitat, o sigui, l'intèrprete de la realitat. I és la seva manifestació exterior. Per mi, a l'inrevés, la idea no és altra cosa sinó l'element material transferit i traduït en el cervell humà. Clar, el Capital és la mostra d'això. Si Marx s'hagués situat en el terreny de les idees, haguera fet una crítica a la lògica de Hegel. Però Marx es situa en el terreny de les relacions de producció. I aleshores no ha de fer una crítica a la ciència de la lògica. El que ha de fer és una crítica a l'economia política. Per tant, la millor manera d'entendre aquesta inversió de la qual es parla Marx és veient el que ha fet Marx. Posar-se de peus a terra. I quan ens posem de peus a terra ens trobem amb allò que explica l'economia política. I si posar-nos amb els peus a terra, el que hem de fer és una crítica a l'economia política. No us explicaré tot el que plantejo jo sobre tots els capítols del Capital, perquè el llibre està organitzat de tal manera que seguim capítol primer, capítol segon, capítol tercer, la qual cosa, per exemple, significa no fer cas a l'Althusser, que com sabeu l'Althusser es deia que comencéssim pel capítol cinquè, perquè la secció primera i la secció segona són seccions molt dures, el qual és cert, i això Marx ens ho diu en el pròleg, i també és cert que a partir del capítol cinquè, per tant de la secció tercera, quan Marx parla del procés de treball, les coses són més senzilles i has pujat les pendents més pronunciades i llavors el camí ja té més facilitat, però clar, és que és totalment impossible entendre el que és el procés de valorització i el que és la utilització del capital com una quantitat de diners que es valoritza sense entendre abans el que és la llei del valor. I com que en aquell moment també hi ha una colla de corrents econòmiques que inclús algunes es diuen marxistes i estan qüestionant la llei del valor, jo volia fer algunes referències, algunes de les coses que explico en el primer capítol. Sobre els altres capítols, si voleu, en parlem després. L'estructura del primer capítol ja ens està explicant una mica de què va la cosa, perquè és una estructura que està dividida en quatre parts. Els dos factors de la mercaderia, el valor d'ús i el valor de canvi, i això ho vincula
a la substància i a la magnitud. El caràcter doble del treball, la forma de valor i la qüestió del fetichisme de la mercaderia. Per tant, quina d'aquestes coses és la més important per la llei del valor? Les quatre. Les quatre formen una unitat. En aquell moment hi ha alguns corrents crítics que plantegen que bueno, el més important és la forma valor. L'altre no és important. Altres corrents que es diuen no, el més important és el concepte de treball abstracte socialment necessari. L'altre no és el més important. Ha aparegut també una corrent que últimament ens està dient no, el més important és el fetichisme de la mercaderia. Inclús arriben a dir que amb la part sobre el fetichisme de la mercaderia podem trobar l'essència del marxisme. Hi ha totes aquestes. No és que una de qüestió sigui la més important i les altres siguin la secundària, sinó que les quatre qüestions formen una unitat. I sense entendre les quatre qüestions no podem entendre el que és aquesta llei tan important per Marx, que és la llei del valor. I aquí es parla del contingut material, es parla de la substància, es parla de la magnitud i es parla de l'expressió del valor. Aquestes quatre qüestions tenen una importància transcendental. Per què? Perquè van vinculades al valor d'ús, perquè van vinculades al valor de canvi, perquè van vinculades al moment de l'intercanvi i després també tenen que veure amb aquesta fetichització de la mercaderia que hi ha dintre de les societats capitalistes. Al parlar d'aquestes qüestions, alguns han criticat a Marx dient és que Marx no dona la importància que es mereix al valor d'ús. Està obsessionat en el valor de canvi. La llei del valor la porta a donar només importància al canvi de la mercaderia i no dona importància al valor d'ús. Totalment fals. Jo crec que aquesta frase és suficientment il·lustrativa quan es diu el valor d'ús constitueix el contingut material de la riquesa, sigui la que sigui la seva forma social. Per tant, Marx no és que deixi de donar importància al valor d'ús, és que està dient que el valor d'ús és transhistòric. És la manera com s'expressa la riquesa en totes les societats, sigui quina sigui l'estructura social que tinguin aquestes societats. El que passa és que aquest valor d'ús, sota el sistema capitalista, es veu obligat a complir una altra funció. Per tant, en la forma de societat que hem considerat, constitueix alhora el portador material del valor de canvi. El valor d'ús és la cosa que transporta el valor de canvi. Però aquesta cosa, si desapareix una societat mercantilitzada, o quan no hi havia societats mercantilitzades, existia i seguirà existint. Per tant, en cap moment Marx deixa de donar importància al valor d'ús. Considera la seva mercantilització com un problema que ocasiona l'explotació del treball. Perquè no solament es mercantilitzen els valors d'ús, sinó que també s'acaba de mercantilitzar la força de treball. Per tant, no està despreciant el valor d'ús, sinó que precisament està criticant això que a ell li critiquen, que sota la societat capitalista el valor d'ús juga una altra funció, que és portador del valor. Per tant, Marx està a favor de la llei del valor? No, Marx està en contra de la llei del valor. El que es diu Marx és que la llei del valor és una llei característica de la societat capitalista. I, per tant, no podem entendre el funcionament d'aquesta societat sense entendre la llei del valor. Això també té una importància per alguns debats que he vist últimament en els quals ens estan dient que hi ha una contradicció entre els historiadors marxistes i l'economia marxista. I ens venen a dir, la prova d'això seria que la teoria econòmica marxista, que es basa en la llei del valor, els historiadors no la poden utilitzar moltes vegades. Això no és una contradicció. Això avala el que diu Marx sobre la llei del valor, que la llei del valor és una llei característica que només ens serveix per explicar el funcionament de les societats capitalistes. No ens serveix per explicar el funcionament d'una societat feudal. No ens serveix per explicar el funcionament d'una societat esclavista. Quan alguns historiadors, a l'hora d'estudiar una societat feudal o una societat esclavista o parlar d'una futura societat socialista, ho han de fer prescindint de la llei del valor,
Això no demostra que hi hagi una contradicció entre la teoria econòmica de Marx i la seva concepció materialista de la història. Això demostra precisament la validesa de la llei del valor. Segona qüestió que jo crec que és important també en el debat actual. Clar, quan estem parlant del valor d'ús, el que ens està dient Marx és que a excepcions, hi ha excepcions, però en la majoria de casos el valor d'ús és resultat d'una activitat dels humans sobre la natura. Una cosa és la llei del valor i l'altra cosa és el procés de treball, que són dues coses diferents. El procés de treball també és transhistòric. Els humans, per subsistir, sempre han hagut de buscar-nos la vida. I la manera de buscar-nos la vida és actuar sobre la natura i transformant-la, i a partir d'aquesta transformació obtenim determinats valors d'ús. Això també ens ho explica molt bé en el primer capítol, quan es diu, en la seva producció l'home només pot procedir com la mateixa natura, és a dir, modificant solament les formes materials. Encara hi ha més, en aquest mateix treball de formació és ajudat constantment per les forces de la natura. El treball és del seu pare, com diu Petri, i la terra la seva mare. I aquí també això ens ajuda per entendre un concepte que crec que heu discutit i que discutireu en futures sessions sobre aquest concepte famós del metabolisme entre el procés de treball i la natura. Però clar, aquí crec que aquí hi ha més qüestions importants. Per què? Perquè aquest procés de treball, aquesta actuació dels humans sobre la natura, no es dona de qualsevol manera. Es dona a través d'un sistema de relacions socials. Per tant, nosaltres ens relacionem amb la natura, però no ho fem a títol individual. Ho fem com a part d'una societat. I, per tant, a vegades ens relacionem amb una forma d'organització social que pren la forma de producció esclavista, a vegades ens relacionem amb una forma d'organització social que pren la forma de treball servil, però fixeu-vos que sempre estem parlant de l'organització del treball, de les relacions socials de producció. Això a vegades costa d'entendre. Parlem de les relacions socials de producció com una cosa rara i no som capaços de limitar, de vincular el que es diu Marx en el Capital. Quan parlem de les relacions socials de producció, estem parlant de la manera en la qual ens relacionem els humans i a partir d'aquesta relació, de la manera com nosaltres desenvolupem la nostra activitat. I per tant, de com nosaltres ens relacionem amb la natura. Si jo amb el meu treball em relaciono amb la natura d'una manera perjudicial per la natura, també s'ha de tenir en compte si aquest treball el faig com jo vull o el faig subsumit a un determinat sistema de relacions socials. Perquè si el faig subsumit a un determinat sistema de relacions socials, el perjudici que jo faig amb el meu, que jo provoco sobre la natura a través del meu treball no es pot estudiar sense estudiar aquest sistema de relacions socials. I això crec que és una de les qüestions més importants que els marxistes o que l'obra de Marx ha introduït per entendre i per construir una ecologia revolucionària. No podem entendre els perjudicis que els humans creem sobre la natura sense entendre en quin sistema econòmic es produeixen aquests perjudicis. I precisament el que ens dona l'obra de Marx és elements per entendre el funcionament d'aquest sistema econòmic. Però clar, aquí hi ha més qüestions. Quan es parla d'això del terra i de la mare. Perquè, clar, si la mare, el que diuen els indis, no? La mare terra, si aquest fos el criteri dominant, si no estiguéssim en un sistema de relacions socials capitalistes, si la terra és la meva mare, l'Antoni i jo som fills de la mateixa mare. I l'Antoni i jo som germans. I tots els valors durs són fills de la mateixa mare. Però clar, això hi ha una qüestió que ho trenca, que és l'aparició de la propietat privada. Quan apareix la propietat privada, si jo em vull apropiar d'una cosa, he d'intentar que l'Antoni no sigui propi. I per tant, no podem entendre aquest sistema de relacions socials sense precisament entendre com aquesta relació que tenim els humans amb la natura es produeix del sistema capitalista. I això no ho podem entendre si tampoc entenem que aquest és un sistema que es basa en la propietat privada. Llavors, la natura, la terra ja no és la meva mare. La terra és una cosa de la qual jo em puc apropiar i lluito per apropiar-me'n. I per tant,
no es pot entendre el funcionament del capitalisme sense entendre precisament això. Aquesta, el canviar la forma de treballar els humans també canvia la forma que tenim nosaltres de relacionar-nos amb la natura. I a la vegada també canvia la concepció que nosaltres tenim de la natura. La natura ja no és la meva mare. La natura és aquella cosa de la qual jo necessito apropiar-me. I si no m'apropio, jo no sóc ningú. I a més, dintre de la natura també formen els humans. I per tant, la resta dels humans ja no són els meus germans. També són part de la natura de la qual jo em tinc que apropiar. Però de què em tinc d'apropiar d'ells? M'estic apropiar del seu treball. I per apropiar-me del seu treball, tinc que comprar la seva força de treball. Els tinc que posar a la meva disposició a produir què? A produir valors durs. Però valors durs que estiguin mercantilitzats, que siguin transportadors d'aquesta altra cosa que anomenem el valor de canvi. Segona, per tant, valor d'ús sí que li dona importància a Marx. Una reflexió també sobre aquesta idea del metabolisme. Marx parla del metabolisme de maneres diferents. Quan parla del metabolisme social, no ho està fent de la mateixa manera que ho està fent l'economia ecològica. És veritat que l'economia ecològica parla del metabolisme social. I és veritat que Marx parla del metabolisme social, però no estem parlant de la mateixa cosa. I això és un error que jo personalment he comès i que crec que molts marxistes hem comès i que jo crec que és un error, ja intentaré explicar-ho per què. Al llibre dono algunes pistes, però és una idea que he desenvolupat més últimament. Quan Marx parla del metabolisme social, està parlant d'aquell metabolisme característic de l'organització social, no de la relació dels humans amb la natura, del característic de l'organització social. Que una mercaderia es transforma en diners, que aquests diners es transformen en mercaderia i que això permet que el sistema vagi funcionant. La relació metabòlica social és aquella que permet reproduir el sistema de relacions socials. I és veritat que hi ha moments de ruptura metabòlica. Aquests moments de ruptura metabòlica del metabolisme social són aquells en els quals el metabolisme funciona malament i es manifesten a través d'una situació de crisi econòmica, que no té que ser necessàriament una crisi de contingut ecològic. Pot ser que també la crisi ecològica contribueixi a la crisi econòmica. Però quan parla del metabolisme social, doncs perquè hi ha una diferència entre el que és l'organització social, que si això no té res a veure amb la natura. Això és la manera com els humans ens relacionem amb la natura. Però és la manera com nosaltres ens organitzem. Per tant, quan estem parlant del metabolisme social, no estem parlant de la nostra relació amb la natura. Estem parlant de la relació d'uns humans amb la resta d'humans, en una societat mercantilitzada. I, en canvi, quan parla de relació metabòlica a través del procés de treball, està parlant d'una altra cosa, de com els humans, a través del procés de treball, ens relacionem amb la natura. I en aquest procés també és cert que hi pot haver una ruptura metabòlica. Però llavors això ja significa que el que hi ha és que amb aquesta relació amb la mare, a través de la manera que nosaltres estem organitzats, la tractem malament. I aleshores hi ha un procés de ruptura metabòlica. La qual cosa no és característic únicament del capitalisme i no és característic únicament dels humans. Qualsevol espècie viva, en un moment determinat, pot ser víctima d'una ruptura metabòlica i l'espècie pot acabar desapareixent. Si un llop està al mig d'un bosc i desapareixen els conills, aleshores hi ha una ruptura metabòlica i l'espècie com a tal desapareix. Perquè ell, per subsistir, necessita tenir una relació constant amb la natura. Nosaltres aquesta relació amb la natura la duiem a terme a través del procés de treball. Però aquest procés de treball no ho fem a títol individual, sinó ho fem a través d'un sistema d'organització social. En aquesta diferenciació, perquè crec que aquest és un tema que últimament se n'està parlant molt, entre el que és el metabolisme social, el que és la relació metabòlica, el que és la ruptura del metabolisme social i el que és la ruptura metabòlica, jo crec que és una qüestió que té una certa importància en el debat que estem tenint en aquell moment. Però anem a la idea de la substància. Sobre la substància del valor, hi ha una diferència entre el que plantejava Marx i l'economia clàssica. Aquesta diferència també és molt important. Per què? Perquè en aquell moment molta gent es carrega la llei del valor criticant el que deia l'economia clàssica sobre la llei del valor.
I el que deia l'economia clàssica sobre la llei del valor era incorrecte. I, per tant, és correcta la crítica. Però precisament el que fa Marx és una crítica a l'economia política. I el que fa Marx és una crítica a la llei, a la teoria sobre la llei del valor, tal com l'explicava l'economia clàssica. I, per tant, ell el que fa és dir que aquesta llei existeix, però la manera com vosaltres us explicat la llei és incorrecta. I, per tant, aquesta llei s'ha d'explicar d'una manera diferent. I a partir d'aquí és quan trobem l'idea aquesta famosa de la substància. Quina era la substància segons l'economia clàssica? El treball que portava incorporat la mercaderia. Però aquí desapareixia altra vegada això que amb algunes concepcions sobre el metabolisme desapareix. Desapareixia què? La realitat social. I no és el mateix parlar de treball que incorpora la mercaderia que parlar de treball socialment necessari que incorpora la mercaderia. Encara que sembli que siguin conceptes molt semblants, el concepte és radicalment diferent. Perquè si estic parlant de treball socialment necessari, estic parlant d'una cosa que es va modificant, perquè la societat es va modificant. I si s'incrementa la productivitat, el treball socialment necessari no creix, sinó que el treball socialment necessari per produir una mercaderia disminueix. I per tant estem parlant d'una cosa, d'una substància social que en funció de les característiques que té la societat s'està modificant. Per tant, el valor d'aquesta ampolla d'aigua no es deriva del temps de treball necessari per a la seva producció, sinó que es deriva del temps de treball socialment necessari per produir aquesta ampolla d'aigua. I aquesta ampolla d'aigua, el seu treball socialment necessari avui pot ser 2, però demà hi pot haver un increment de productivitat i encara que l'aigua sigui la mateixa i s'hagi produït al mateix moment, no sigui una aigua, ha canviat totalment de valor. I per tant, quan estem aquesta és l'idea de què transporta. No és que té, transporta. I transporta què? Transporta allò que en cada moment la societat, en funció del seu desenvolupament tecnològic, li fa transportar. Per tant, és un concepte que sembla que no tingui importància, però que trenca molt amb la concepció que tenia l'economia clàssica sobre la llei del valor. Dues últimes qüestions. Us deia que hi havia errors que havia comès jo amb l'edició argentina i que he corregit amb aquesta edició. I un dels errors importants que havia comès aquí, allí era no entendre clarament aquesta idea del doble treball representat amb la mercaderia. Se sembla que sigui un concepte fàcil, però això té una certa dificultat. I clar, i a vegades no li donem importància, però fixeu-vos si té importància que Marx considera que aquest és el seu gran descobriment. En el Capital es diu aquesta natura doble del treball contingut a la mercaderia ha estat demostrat per mi per primera vegada. Per tant, això és una cosa que el diferència de l'economia clàssica. Abans que ell ningú ho havia fet. I com que aquest és el punt, com que aquest punt és l'eix al voltant del qual gira la comprensió de l'economia política, bé, cal que examinem amb més deteniment. I llavors fa l'anàlisi. En una carta a l'Engels li diu el següent. Haver demostrat des del primer capítol el doble caràcter del treball, segons si s'expressa en valor d'ús o en valor de canvi, a més d'haver analitzat la plusvàlua, diu que és el seu gran descobriment. Per tant, si estem dient que la teoria de la plusvàlua és el gran descobriment de Marx, però ell diu que també ho és, la qüestió del doble caràcter del treball contingut en la mercaderia, això no deu ser una qüestió menor. I clar, això és, a partir d'aquí és quan entens tota la qüestió de podem entendre el doble treball contingut en la mercaderia sense entendre el doble caràcter de la mercaderia? No. I això també ajuda molt a entendre la qüestió del concepte de treball abstracte. La mercaderia té una cara com a valor d'ús i el treball té una cara enganxada a aquesta cara de la mercaderia com a valor d'ús, que és com a treball concret. Aquesta aigua és un valor d'ús. D'entrada, per mi és un valor d'ús, una cosa que puc veure. Darrere aquesta aigua que hi ha un treball concret. Però aquesta aigua també té un valor de canvi, que concretem amb un preu. I llavors, quan jo em miro aquesta aigua com a valor de canvi, ja no em miro el seu valor d'ús. Em miro una cosa general, que és la quantitat de diners. I
I aleshores també miro el treball que hi ha darrere d'aquesta aigua des d'un altre punt de vista. Faig abstracció del valor d'ús. I al fer el valor del valor d'ús també faig abstracció del treball concret. I aleshores m'estic mirant el treball com a treball abstracte. Per tant, el treball abstracte és una qüestió que va vinculada no al valor d'ús, sinó al valor de canvi. Per tant, és un concepte que també només és vàlid per entendre el funcionament de les societats capitalistes. Per tant, si volem parlar de treball abstracte a l'hora d'explicar una societat feudal o una societat esclavista, aleshores, evidentment, tindrem problemes. I aleshores, quan ens apareixerà aquest problema, ens apareixerà el crític de torn que ens dirà que hi ha una contradicció entre la teoria econòmica de Marx i la seva concepció de la història. I no hi ha una contradicció. Això demostra, precisament, verifica que la llei del valor és una llei que únicament és vàlida per a les societats capitalistes, tal com explica Marx en el Capital. No hi ha contradicció, hi ha verificació. Altra vegada, el món al revés. I clar, la idea que això del món al revés, on s'entén més, és precisament en el capítol, en la part final del capítol primer, dedicada a la qüestió del fetichisme de la mercaderia. Perquè el problema no és que Hegel interpretés el món al revés, és el que ens diu Marx quan arriba aquí, és que el món apareix al revés. O sigui, Hegel el que feia era interpretar-lo com ho veia. Per girar-ho, tenim que anar a les profunditats, no solament tocar peus a terra, sinó anar a les profunditats. Però quan tornem a sortir d'aquelles profunditats i simplement anem al mercat, com fa l'economia convencional, aleshores, altra vegada, ens trobem el món al revés. I per entendre això, us explicaré també una cosa que he hagut de corregir del llibre i que forma part d'un debat que també és molt actual i jo ho vaig haver de corregir perquè, d'alguna manera, havia estat molt influït per la lectura de l'obra de Negri. Jo tenia una actitud crítica amb el Negri, però hi havia algunes coses que me les havia cregut. I d'aquestes coses que m'havia cregut, n'hi havia alguna que també havia de ser crític. I aquesta qüestió es veu clarament, ajuda per entendre això de que el món ens apareix al revés. El Negri, no solament el Negri, sinó molta gent en l'actualitat, ens està parlant del treball immaterial. No sé si us sentit aquest concepte. És que el treball actualment és un treball immaterial. Treball immaterial. I això queda molt bé. Ho llegeixes i dius, hòstia, treball immaterial. Concepte. Però què és el treball? És allò que fem nosaltres amb el nostre cos. Com allò que fem nosaltres amb el nostre cos pot ser immaterial? El que jo faig amb la materialitat del meu cos, sigui amb el cervell, sigui amb les mans, sigui amb les cames, sigui el que sigui, no em dic que el treball és la manera com nosaltres ens relacionem amb la natura? A través d'una organització social. I això des d'una òptica marxista, que algú em digui que això és immaterial, dius, home, on hem arribat? Però això està molt difós. Perquè, clar, no és que sigui immaterial, però hi ha una cosa que és intangible, però no és el treball, és el fruit del treball, és la mercaderia. Però fetitgem la mercaderia i inclús allò que nosaltres veiem de la mercaderia, a vegades no veiem el treball que porta darrere o a vegades el que fem és aquells atributs característics de la mercaderia atribuir-los al treball que l'ha fet possible. Deixant a part que, des d'una concepció marxista, material és tot allò que existeix. Per tant, treball immaterial, des d'una òptica marxista, seria treball inexistent. I mercaderia immaterial seria mercaderia inexistent. Segurament que això del treball immaterial us sona, segurament que vosaltres ho heu escrit més d'una vegada, jo ho havia escrit, jo ho he publicat inclús en un llibre que afortunadament ara he corregit, però crec que és la mostra clara d'aquesta inversió que Marx ens explica també en aquesta part final del capítol primer dedicat, en aquest cas, al fetichisme de la mercaderia. El capítol primer només serveix com a introducció dels que venen després, però evidentment ara jo no es fotré el rotllo sobre els que venen després, tot i que són els més importants, perquè la part central del Capital, què és? Tota la teoria sobre la plusvàlua. Jo sobre això no he parlat.
I la part final què és? La llei famosa sobre l'acumulació de capital. Per acabar, l'últim, penúltim capítol. El penúltim capítol del capital està dedicat a l'acumulació originària. És un capítol històric. No solament històric, perquè hi ha diversos capítols històrics en el capital. Aquests capítols històrics no entren en contradicció amb la teoria, com diu algun espavilat últimament. Són il·lustracions de la teoria. Marx explica la seva teoria sobre la plusvàlua relativa i després la il·lustra amb exemples concrets sobre la manufactura i la gran indústria. Però són exemples històrics que no entren en contradicció amb la teoria. Són il·lustracions de la teoria. I la part final del capital, dedicat a l'acumulació originària, també és una part històrica. Però una part històrica que el que fa què? És demostrar com s'origina la relació social capitalista. Aquí tampoc entra en contradicció la historiografia amb la teoria, sinó que precisament els esdeveniments històrics ens serveixen per explicar que el sistema capitalista és un sistema que s'origina en un moment determinat. I per això parla d'acumulació originària. I en parla després d'haver explicat la llei del valor i després d'haver explicat la llei general de l'acumulació de capital. Per tant, seria una mostra més, dic perquè és algun debat, probablement vosaltres direu aquest en qui s'està barallant, però bueno, és un dels debats que últimament hem tingut amb inclús a Taifa o amb alguns suposats marxistes de Madrid, que ens estan dient en aquell moment que hi ha una contradicció entre la llei del valor de Marx i la manera en com Marx explica la història. I el mateix, el món invertit. No, no hi ha una contradicció, sinó que hi ha una relació directa entre una i l'altra. Res més, el que m'agradaria és que féssiu preguntes i bueno, potser serà una manera d'excusar-me de les meues mancances, però jo personalment m'acostumo a moure millor tu a tu amb les respostes i amb les preguntes que no amb aquestes explicacions tan llargues, amb powerpoints i amb apunts sobre la taula. Moltes gràcies. Molt bé. Però, doncs començo dient que diguem, aquí, amb el que hem fet ja amb el seminari, tenim coses interessants. Per exemple, sobre el tema de la transformació de valors en preus i sobre el sentit últim de la teoria del valor, tenim la ponència que va fer el Mohun. Aquesta ponència ens la va fer aquí i a més està penjada in extenso en la forma d'article conjunt amb el Roberto Menziani, està penjada a la pàgina de la societat. I a més està penjada, està elaborada diguem-ne, tal com manen els cànons actuals de la ciència econòmica. És a dir, suposem que X igual a Z, doncs aleshores no sé què, i tal. I aleshores allà hi ha l'explicació de la teoria del valor i la seva aplicació, no evidentment el cas particular, sinó en sentit macro, per exemple, en la ponència que ens va fer en les jornades del Bicentenari, que vam fer a la secció de Filosofia i Ciències Socials d'aquí de l'Institut, amb els sociòlegs, els filòsofs, els periodistes i els geògrafs, doncs Mohun ens parla d'un càlcul de l'explotació que hi ha als Estats Units, amb l'explotació bàsica que hi ha als Estats Units, i fa un càlcul del nivell d'explotació que allí posava. Jo crec que és molt important que lliguem tots aquests temes. També s'ha anat el tema del retard en la introducció del marxisme a Espanya. Hi ha també penjada a la pàgina un article antic però interessant del Tomàs Giménez d'Araya sobre la introducció del marxisme a Espanya, que podeu veure allà a la pàgina, i veieu que efectivament és molt tardà. I la majoria dels que ens pretenien marxistes als anys 50-60, doncs no havíem llegit Marx pràcticament directament. Només algunes petites coses, algunes importants, perquè moltes de les idees que estan contingudes al Capital estan ja in nuce a les obres anteriors
i això de la ruptura epistemològica, etc, etc, també podríem deixar de banda. Home, en el manifest no està explicada la plusvàlua de la manera que està explicada la capital, però hi ha unes idees essencials, hi ha contingudes, hi ha la contribució a la crítica, etc, etc, que són publicacions que són ja més properes a la premiació de la capital. Hem de tenir present que el primer volum del Capital, en realitat, desenvolupa l'anàlisi interna del propi model capitalista que ens venen. És a dir, és a partir del propi model de competència perfecta que ens venen, arriba a la conclusió que hi ha un procés d'acumulació de capital irrefrenable, que hi ha una taxa d'explotació, etc, etc, en lloc d'aquesta situació d'equilibri que ens ven el pensament del que anomena Marx l'economia vulgar o el pensament neoclàssic actual. Jo crec que és important tenir present això, com també tenir present el respecte que té Marx per tots els economistes que ha estudiat i que els ha treballat i bueno, doncs, així com menysprea el sènior o es critica la llei de Say d'una manera brutal, en canvi té molt respecte per les aportacions de Smith o Ricardo o d'altres autors. Jo crec que l'últim, al parlar de l'últim capítol, el penúltim capítol sobre l'acumulació originària, és un capítol que és molt important de cara a la versió actual, i aquí em basarem Harvey, quan assenyala que potser no estem tan lluny de la desaparició de l'acumulació originària, perquè hi ha en aquest moment globalitzat simultàniament un procés d'explotació i un procés de despossessió. Despossessió dels camperols, despossessió dels recursos naturals dels països subdesenvolupats, despossessió i apropiació de la dona, tota una sèrie d'elements que jo crec que formen part d'aquesta societat actual i que molt gràficament definia un xiste francès que deia que quan ton serà privé de tu, quan tu serà privatisé, tu serà privé on serà privé de tu. Aquesta és, jo crec, la lògica que hi ha en aquest moment. I aquí això lliga amb el tema del treball immaterial, que jo crec que és un tema que val la pena discutir-lo, no perquè no cregui que després d'Espinosa, no és impensable no tenir una visió immanent de la societat, etc, etc, sinó perquè els mecanismes d'explotació, quan estan combinats amb l'apropiació del pensament del propi explotat, tenen una gravetat especial. Però això és un altre tema, que és el tema de l'hegemonia, que és el tema de la nació del treballador, és el tema d'aquest petit empresari que es pensa que és, de petit autònom que es pensa que és el rei del mambo, quan està més explotat que molts treballadors industrials tradicionals. Bé, jo crec que recomano la lectura del Mohun, la lectura, evidentment, del llibre, que jo crec que és un llibre important. És un llibre que es pot llegir de moltes maneres. Per la gent que, diguem-ne, que vulgui repassar coses, hi ha uns qüestionaris al final que són divertits. Per la gent que tingui ja una comprensió més alta, representa una bona lectura del conjunt del Capital i és una bona introducció als altres llibres de Marx. Únicament dir que jo crec que el que cal és el que deia el Brecht. El vostre informe ens mostra quan fa falta per canviar el món. Coratge i audàcia, coneixement i indignació, ràpida iniciativa, pregona reflexió, paciència freda, infinita perseverança, comprensió d'allò particular i comprensió de la totalitat. Només instruïts per la realitat podrem canviar la realitat. Bé, preguntes de vostès, que jo hem estès massa. Micro. Bona tarda. Abans de res, felicitar l'organització d'aquest acte,
però especialment felicitar-te, Antoni Puig, per, jo diria que encara que en alguns moments difícil el seguir les explicacions per un que no està tot el dia treballant qüestions marxistes, tot i així jo penso que a mi personalment, com a mínim a mi, m'ha sabut marcar un guió o un fil argumental que lliga amb algunes de les coses que jo com a estudiant de la Facultat d'Econòmiques en els anys en què lo normal era ser marxista, i això evidentment ha passat a un altre moment, doncs s'agraeix moltíssim. Per tant, gràcies i enhorabona. Si intento lligar conceptualment la tassa de plusvàlua que tu has exposat, la seva necessitat que té el sistema de que sigui creixent, independentment de que la tassa de guany pugui tenir els seus menys i menys, etc, etc, i si ho lligo amb el fet de que en algun moment has comentat que, bueno, la diferència que per mi m'ha estat molt interessant entre el treball segons els clàssics i el treball segons Marx, no? El treball socialment necessari, no? Em sembla que aquí has posat l'èmfasi. Em pregunto si en les properes dècades, probablement més ràpid del que pensem, la societat robotitzada, la societat de la indústria 4.0, diguem-li el que vulguem, com el sistema capitalista, o per on podem intuir-ho, podem pensar-ho, podem especular, però tu que tens una sèrie d'eines a la mà, com s'ho farà el capital, o com s'ho està fent, perquè en definitiva jo crec que ja s'ho està fent, per intentar que aquesta tassa de plusvàlua vagi increscendo malgrat les contradiccions socials que apareixeran i que cada vegada seran més fortes a tots els nivells. I acabo, te deixo aquí la pregunta, és a dir, com creus que aquesta societat cap a on serà més fàcil, serà més difícil, serà més transparent, el vel serà més difícil d'aixecar? I això em m'ha portat avui al cap un text de... no sé fins a quin punt es pot considerar científic o no, Jeremy Rifkin, sobre les societats de cost marginal zero, que com a conseqüència de la societat tecnològica, etc, etc, al final els costos marginals seran quasi bé zero gràcies a la societat tecnològicament avançada. M'agradaria saber la teva opinió respecte a aquest escenari, jo diria que bastant imminent. I gràcies. Reitero l'agraïment per la teva exposició. Intentar trobar la taxa global a partir de les estadístiques oficials, perquè està d'acord amb Jordi Gol. Què t'assembla com a aproximació, simplement beneficis totals i salaris totals? Alta aproximació. Sí, sí. Sí, una pregunta. Hi ha una carta d'Engels a Marx que explica la seva preocupació per les energies que s'acabaran enfront de l'energia solar que es manté. No? I aquest debat, aquesta lucidesa tan gran, que és un debat de lo que és l'entropia, no? Que es van trobar amb l'inici d'això amb Podolinski, no? Amb Marx i Engels, no? Però jo voldria parlar d'això i un altre aspecte que no m'ha quedat molt clar, que és el metabolisme social i el metabolisme biològic o ecològic. Parlant en el concepte de biopolítica i biopoder, què és la política dels cossos, què és metabolisme, per mi és metabolisme social i metabolisme biològic, no es pot separar categòricament, no sé, pregunto. Contesto si cas algunes. Més preguntes?
contesto, si cal. Ja les contesto perquè sí, no. Tenim el temps limitat. Vale. Aviam, primera qüestió, el que sempre m'agrada a mi... En aquell moment hi ha un munt d'interrogants que tots ens plantegem i evidentment no hi pot haver cap persona que contesti tots aquests interrogants. Hi ha un... Les coses estan canviant i la resposta a aquesta interrogant ha de ser una resposta col·lectiva. Per tant, una de les coses que ens falta en aquell moment és que la gent ens tornem a organitzar, tornem a discutir entre nosaltres, etc. Hi ha gent que des de nivell individual pot haver estudiat algunes coses i pot donar algunes respostes. Però la resposta a tots els canvis que estan havent en aquell moment a nivell social ha de ser una resposta col·lectiva. I a més aquesta resposta col·lectiva només es pot donar vinculant-ho a la pràctica. O sigui, un pot plantejar unes qüestions teòriques, però aquestes qüestions teòriques s'han de verificar en la pràctica. I per tant han de ser col·lectius que debaten i que practiquen. I a partir d'aquí van corregint. Llavors, jo crec que això és un dels problemes que tenim en aquest moment tots plegats i a vegades busquem que algú ho expliqui. No? I a mi també m'agrada preguntar-vos, dir per què probablement algunes de les respostes que us donaré seran decebedores, però que a nivell individual es pot fer el que es pot fer. Fa falta l'intel·lectual col·lectiu i fa falta la pràctica col·lectiva. Clar, sobre la qüestió dels canvis actuals, ell ha situat una qüestió que jo crec que té una gran importància, que és el problema de l'acumulació originària. En aquell moment està desapareixent el número de treballadors assalariats? O de, més que dir de treballadors assalariats, de gent que es veu obligada a vendre la seva força de treball per poder subsistir? Està creixent a nivell brutal, a nivell mundial. El sector comerç, que són treballadors que venen la seva força de treball, o això que en diuen sector serveis, que Marx no utilitza aquest concepte, però el que ells utilitzen, acceptant aquest concepte de sector serveis, gent que treballa en unes condicions pitjors que treballaven abans la gent del sector industrial, per tant, no és gent que treballa al sector serveis en millors condicions, sinó que treballen en condició d'assalariat, en condicions pitjors que els assalariats d'abans, a les economies del centre, està creixent d'una manera brutal. I el número de treballadors industrials en les economies de la perifèria també està creixent d'una manera brutal i més ràpid del que creix el número de treballadors del sector serveis, si estem dient-ho a nivell mundial. Llavors, què és el que està desapareixent? El que està desapareixent, bàsicament, és la gent que treballa a la terra, la població agrícola. I aquesta població agrícola està desapareixent precisament perquè aquell fenomen que Marx plantejava en l'època de l'acumulació originària, que és precisament com els treballadors se'ls separa de la terra i se'ls obliga a vendre la seva força de treball, això s'està reproduint. I per tant, si no vinculem, per exemple, l'acumulació originària als moviments migratoris, no podem entendre per què passen aquests moviments migratoris, perquè precisament quan Marx es parla de l'acumulació originària ens està explicant com mils i mils de treballadors que treballaven al camp es van veure obligats a desplaçar-se a les ciutats i a convertir-se en manobra a disposició del capital i vivint en unes condicions totalment precàries. Per tant, jo crec que això, la manera com explica Marx la qüestió de l'acumulació originària també es pot ajudar molt a entendre no solament com ho planteja el Harvey, sinó entendre això, vull dir, la creació de la relació social capitalista. Gent que no estaven a disposició del treball de tipus capitalista, en aquell moment es veuen obligades a deixar de fer el treball que sempre havien fet i a posar-se a disposició de la relació social capitalista. En un moment determinat que el sistema no té capacitat per absorbir-ho tot. I llavors el que es dona també és un creixement molt gran de l'exèrcit de reserva, del número d'aturats. Si mirem l'exèrcit de reserva a nivell mundial, és brutal. Mai hi havia hagut un exèrcit de reserva a nivell mundial tan gran com el que hi ha en aquell moment. Per tant, això diem que és una primera qüestió per entendre una mica en el món en què ens estem trobant. Segona qüestió, el canvi tecnològic. El canvi tecnològic brutal que es dona és que es dona quan apareix l'energia elèctrica, quan apareix la màquina de vapor. Aquest és un canvi brutal. Quan apareix el telèfon... I això és el que analitza Marx precisament en el Manifest Comunista ja, i després analitza molt a fons en el Capital. Per tant, clar que hi ha en Marx un anàlisi del canvi tecnològic i de les repercussions que el canvi tecnològic té sobre els treballadors i sobre l'extracció de plusvàlua. És evident que és un canvi tecnològic que té unes característiques diferents a les que té actualment, però en el fons un robot és una màquina més perfeccionada.
Hasta la màquina d'escriure li diuen màquina. Això li diuen màquina. Un robot és una màquina. El que Marx ens explica de la màquina, una màquina que fa allò que feia abans la mà humana. És el que es diu que és una màquina. I ho fa molt més ràpid i d'una manera millor. I a més és capaç de fer coses que la mà humana no havia sigut capaç de fer mai. Això és el que t'explica una màquina. Però això també és un robot. No, tampoc són tants que ha canviat la situació. Les màquines d'ara tenen unes característiques diferents. Ell situava una qüestió de l'energia que és molt interessant. Perquè més quan apareix l'energia elèctrica, que ell no pot estudiar a fons, està dient, compte, aquí hi ha hagut tot un canvi tecnològic vinculat a la màquina de vapor. La màquina de vapor obligava a grans concentracions obreres, perquè aquella màquina gran havia de moure mils de màquines petites. Tot això, l'energia elèctrica ho canviarà. I per tant, d'alguna manera, ara aquella fàbrica gran, no?, s'ha transformat en això que diem la fàbrica difusa. Però és la fàbrica. És la fàbrica, el que passa que no endollada tot a una màquina de vapor, sinó amb una endolla cada cantonada, o amb una endolla 50.000 quilòmetres, i amb una persona que du la comptabilitat a la Índia. Però no deixa de ser un canvi de l'organització del treball, però sense modificar el sistema de relacions socials. Sempre s'interessa el sistema de relacions socials. Per tant, el sistema de relacions socials segueix sent el mateix d'abans, el que passa que la manera d'organitzar el treball s'ha modificat. I clar, i Marx en què vincula el canvi tecnològic? Marx vincula el canvi tecnològic a la plusvàlua relativa. I amb això aquesta qüestió és una qüestió que tinc una obsessió molt gran. Vam fer unes altres jornades aquí, que van parlar diverses persones, i jo ja em vaig dedicar a això. I per tant, avui no volia ser repetitiu, però crec que és un tema que té una gran importància. Per què? Perquè la plusvàlua relativa va vinculada al canvi tecnològic. I va vinculada a una cosa que Marx diu la desvalorització de la força de treball. I en què consisteix? I la desvalorització de les mercaderies. Perquè, de fet, el canvi tecnològic fa que les coses cada vegada valguin més. Per què? Perquè per fer una cosa, cada vegada necessitem menys treball. I, per tant, les coses cada vegada tenen menys valor. I a vegades algú diu, és que això entra en contradicció amb la llei del valor. Altra vegada, no, això és la verificació de la llei del valor. Però per entendre això has d'entendre aquest concepte del treball socialment necessari, que per tant, conforme s'incrementa la productivitat, el treball socialment necessari per produir una mercaderia cada vegada és més petit. Per tant, hi ha un procés de desvalorització del valor unitari de la mercaderia. Però hi ha un procés de desvalorització del valor unitari de la mercaderia, aquelles mercaderies necessàries per a la reproducció de la força de treball també es desvaloritzen. I a la vegada es desvaloritza el valor de la força de treball. I això és el que permet, això que us deia, que la taxa d'explotació, que la taxa de plusvàlua cada vegada sigui més gran. Per què? Perquè el temps de treball necessari per reproduir la força de treball cada vegada és més petit. I aleshores el temps de treball que es pot destinar a produir coses que no són directament necessàries per a la reproducció de la força de treball cada vegada és més gran. I això en el fons és el que és la plusvàlua. Entendre aquest concepte de vincular el canvi tecnològic amb la plusvàlua relativa i amb la qüestió de la desvalorització de la força de treball, jo crec que és una qüestió que té una gran importància per entendre el que ens està passant en aquell moment. Clar, això es pot calcular matemàticament? No ho podem calcular. Això que deies tu, jo ho he fet 50.000 vegades quan treballava a comissions, amb els balanços. No? Deia, bueno, ara calcularem la taxa d'explotació, despeses, benefici dividit per despeses de personal. Però clar, aquí ja tindríem tot el problema que ell deia abans de la transformació de valors en preus. Una part de la plusvàlua de la meva empresa pot ser plusvàlua provenent de l'explotació de treballadors d'una altra empresa, o pot ser que una part de la plusvàlua generada en la meva empresa no se l'apropi en forma de benefici al capitalista de la meva empresa, sinó que se l'apropi un capitalista d'una altra empresa. Per tant, diguem-ne, aquí estem fent aproximacions, no? Però diguem-ne, no podem fer el càlcul matemàtic exacte. Però clar, el que passa a nivell mundial ens verifica que això està passant. Perquè quan diem que els rics cada vegada són més rics i els pobres cada vegada són més pobres, per què cada vegada són més pobres els pobres? No diem que aquesta societat és una societat que es basa en la riquesa
material se presenta en la forma de mercaderies. Però els pobres, cada vegada són més pobres, perquè per subsistir, cada vegada necessiten apropiar-se una quantitat de valor en forma de mercaderies, no un número de mercaderies, sinó una quantitat de valor inferior, cada vegada més petit. I els rics cada vegada es poden apropiar d'una quantitat major de valor en forma de mercaderia. I quin és aquell valor en forma de mercaderia? Són mitjans de producció, són edificis, són diners. Perquè en el fons, després ho valorem tots amb diners. Un ric no és que tingui molts diners. No? És com quan fem un balanç, tots són diners. A la millor no hi ha ni un duro en aquella empresa. Però diem, aquesta empresa val tant, les màquines valen tant. Molt bé, valen tant. Per tant, tenint-nos compte que, home, hòstia, és que la llei del valor, la llei de l'acumulació de capital, la llei general de l'acumulació de capital, aquesta idea de la plusvàlua relativa, aquesta idea de la desvalorització, m'expliquen molt bé això que està passant. Perquè si no m'ho explica la llei del valor, llavors com s'ho expliquen? Llavors em surt el Piketty i ja troba l'explicació i em diu això és perquè els rics paguen pocs impostos. Doncs perfecte. O sigui, el problema de que els rics cada vegada siguin més rics i els pobres cada vegada siguin més pobres és culpa del sistema fiscal. No, el sistema fiscal el que pot fer és corregir una mica això. Però no és la causa. És un mecanisme de correcció. Difícil d'imposar perquè els rics tenen el poder. I, per tant, hi ha un sistema de relacions socials capitalistes amb el qual tenen un estat que està al seu servei i que pot fer concessions. Però el que mai farà, concessions suficients com perquè es modifiqui el sistema de relacions socials. Per aquí no val. Per aquí no hi canvia. Per tant, jo dic que no es pot demostrar matemàticament, és veritat. O sigui, explica'm l'acumulació de capital. Com s'acumula el capital? Qui l'acumula? No ho sé, uns avui es fan molt rics i demà s'arruïnen, no? Però és que és la idea aquesta d'entendre el capital no com una cosa personalitzada, sinó com una relació social. Llavors estem veient constantment, com això que es diu en l'acumulació originària, no es passa, que la relació social capitalista cada vegada és més extensa, que l'explotació dels treballadors cada vegada és més gran, que l'acumulació de capital cada vegada és més gran, que la diferència entre els rics i pobres cada vegada és més gran. Per tant, vols més verificació del que diu Marx que tot el que està passant en aquest moment? Si és la verificació empírica més fàcil de fer, no ho pots fer amb el càlcul matemàtic. O sigui, no sé com surt l'acumulació, com calculo la taxa de plusvàlua, no ho sé, però els fets empírics m'estan demostrant que això és totalment de cert. Per això segueixo defensant el que deia al principi, que la millor explicació que tenim avui en dia de com funciona el sistema capitalista és l'explicació que ens dona Marx del capital. No n'hi ha cap de millor. Això no vol dir que sigui suficient. Compte aquí. Perquè Marx fa abstracció, dèiem abans, i quan fa abstracció prescindeix de coses. I aquestes coses de les quals prescindeix no deixen d'existir, existeixen. Per exemple, en el Capital parla de l'Estat, Marx? No parla de l'Estat. Hi ha una teoria marxista de l'Estat, però aquesta teoria marxista de l'Estat, Marx va deixar un embrió, després el Lenin la va desenvolupar, i s'hi pot estar d'acord o no, i després hi ha hagut altres marxistes. Per tant, és veritat, no hi ha una teoria marxista de l'Estat. Hi ha una teoria marxista sobre les crisis econòmiques? No. Volia escriure un llibre sobre la crisi econòmica que no el va escriure, però sí que hi ha elements per la construcció i per la interpretació de les crisis econòmiques. Després, els marxistes posteriors, hi ha una teoria sobre l'imperialisme? No. No hi ha una teoria sobre l'imperialisme en el capital, perquè m'has parlat d'un capitalisme pur, en la qual diem que tots són iguals, tots són capitalistes, tots estan en igualtat de condicions. Però sí que hi ha elements per a la construcció d'una teoria sobre l'imperialisme. Insisteixo sempre en això, és un llibre que té una gran validesa, que el necessitem, que si volem entendre el que està passant en aquest món, això ens ajuda molt. I si prescindim d'aquesta eina, estem prescindint d'alguna cosa que és fonamental. Ara, aquesta eina com l'hem d'utilitzar? L'hem d'utilitzar a títol individual, sí, però bàsicament l'ha d'utilitzar el subjecte del canvi. Lenin no va utilitzar el capital per autoformar-se, va utilitzar el capital per construir una organització revolucionària a Rússia. La Rosa Luxemburg no va utilitzar el capital per autoformar-se, no tenia aquesta finalitat.
Ho va fer per ajudar a construir una organització, diguem-ne, política que acabés amb l'explotació capitalista a Alemanya. Ho van lograr o no ho van lograr? Ho van fer més bé o ho van fer més malament? És a dir, és un llibre que ajuda... el marxisme, que aquest és un dels seus grans problemes i és una de les seves grans virtuts, no és independent de la lluita de classes. El marxisme té caràcter de classe. I com que té caràcter de classe, precisament per això, tots els enemics de la classe obrera faran tot el possible perquè aquest llibre no es llegeixi. Intentaran destruir-lo, intentaran marginar-lo. Aquest llibre només tindrà validesa si l'agafen aquells pels quals s'ha fet, perquè té caràcter de classe. De fet, Lenin parlava de l'economia política de la classe obrera. I de fet, el Capital és això. El Capital és la teoria econòmica, l'economia política de la classe obrera. I per tant, és el llibre que la classe obrera ha d'utilitzar per entendre aquest sistema. Que no ho faran els treballadors de base, però dintre de les seves organitzacions, que això jo crec que és un dels grans problemes que hem tingut en aquest país, està clar que una organització, un sindicat, no pot exigir a tots els seus afiliats que es llegeixin el Capital. Això seria absurd. Una organització política no pot exigir als seus militants que llegeixin el Capital. Això seria absurd. Però el que també és absurd és que en els organismes de direcció o en el comitè central d'aquest partit es discuteixi sobre política econòmica i quan es discuteix sobre política econòmica allí dintre no hi hagi ningú que mai s'hagi llegit el Capital. Perquè llavors el que passa és que qui agafa la política econòmica és el senyor Tamames o altra gent per l'estil. I llavors fem barrabassades o diem barrabassades, tots. Gent, per exemple, quan jo feia un balanç de com vam enfocar la crisi dels anys 70 les organitzacions d'esquerres en aquest país, jo ara no entraré en la crítica, jo soc bastant crític amb el que va fer el PC i el que va fer el PSUC. I crec que si haguessin llegit el Capital, les coses haurien anat molt d'una altra manera. Però quan miro les organitzacions d'esquerres que eren crítiques amb el PC i amb el PSUC, me'n dono compte que la crítica que feien el PC i el PSUC era tan absurda com la política que aplicava el PC i el PSUC. I per tant, tant uns com els altres demostraven en aquell moment una incomprensió de l'economia política de la classe obrera. Per això entenc que això és un llibre de diàleg, de debat, de militància, de combat. Aquesta és la finalitat bàsica d'aquest llibre.